Operació contra el tràfic il·legal d'anabolitzants a Mallorca. Agents de policia han escorcollat avui al matí habitatges i gimnasos de Calvià i Palma. Han detingut al manco dues persones i han decomissat material informàtic, documentació i vehicles de luxe. Bon dia. L'operació segueix oberta i no es descarten més detencions. I en l'àmbit polític, el rei ha comunicat avui migdia al president del Congrés que de moment no iniciarà noves consultes amb els representants polítics, de manera que siguin els propis partits els que facin els moviments que consideren convenients. Mentrestant, es confirma que les Balears han superat el límit de dèficit. Tancam el 2015 amb un dèficit superior a l'1,5%, més del doble del límit que s'havia fixat. El govern demana a l'executiu central la condonació de 500 milions d'euros de deute. El centre d'emergències de l'1-2 investiga una possible fuga d'informació que beneficiaria una determinada empresa d'ambulàncies. Això els permetria arribar abans que els altres quan es rep un avís d'accident de trànsit. D'aquesta manera es podrien fer càrrec del trasllat del ferit a clíniques privades. El director de la presó d'Eivissa s'asseu avui al banc dels acusats per presumpta prevaricació. L'acusen d'ocultar l'expedient disciplinari d'un reclús. S'enfronta a una petició de pena de 10 anys d'inhabilitació. Hafid somriu perquè acaba de guanyar la partida al banc. Després d'aconseguir la dació en pagament, la companyia asseguradora de la pòlissa de vida contractada amb la hipoteca va retornar 2.800 euros al seu compte. Però només uns dies més tard, el banc li va llevar els doblers. Va haver d'acudir als tribunals i ara, 2 anys i mig després, li han donat la raó. I amb motiu del Dia Internacional de la Dona, demà arriba a Mallorca l'exposició Exe Mulier. Aquests fils s'han construït sobre un mapa de Palma. L'artista ha unit els carrers que tenen nom de dona i aquest n'ha estat el resultat. A la mostra veurem obres de 14 artistes de diferents generacions, però amb un nexe comú, la dona. El temps d'esports. Bon dia. La setmana del centenari ha acabat amb el Mallorca ampliant de 3 punts el seu avantatge respecte a la zona de descens, on es mantenen les distàncies des de la lluita pel títol de Lliga a Primera Divisió. El Barça continua amb un matalàs de 8 punts sobre l'Atlètic de Madrid. Ahir tots dos varen guanyar. Els de Luis Enrique per 0-4 a Eibar i els del Cholo Simeone per 1-3 a Mestalla contra la València. El gol de cap de setmana i possiblement de la temporada no l'hem vist a cap d'aquests dos partits, sinó a Esportles. Enric Tarrés, del Sant Rafel, va fer això des de 60 metres. Un autèntic golàs. Què ha fet?